Els atemptats de la setmana passada a Barcelona i Cambrils comportaran un augment de les dotacions tant de Mossos d'Esquadra com de policies locals als principals centres turístics de la costa catalana, així com una major formació en matèria antiterrorista als membres d'aquests últims cossos de seguretat. Així ho ha confirmat aquest dijous el conseller d'Interior, Joaquim Forn, durant una reunió extraordinària de la Junta de Seguretat Local de Cambrils i a la que també ha assistit el major dels Mossos d'Esquadra, Josep Lluís Trapero. Els dos han aprofitat també la seva presència al municipi per visitar la comissaria de la policia local cambrilenca i conèixer alguns dels agents que van participar en l'operatiu policial d'ara fa una setmana. Forn ha manifestat que l'operatiu que es posarà en marxa a la Costa Daurada serà igual al de la resta de Catalunya. Totes aquestes són zones que nosaltres hem de fer un especial reforç, per això parlem de zones turístiques. En cada moment analitzarem doncs, quines són les que han de ser més prioritàries, però és evident que Cambrils ho serà i que diferents punts de la zona Daurada també ho seran, i per tant aquesta és la nostra feina i sobretot la feina del cos de Mossos en determinar on poden haver-hi doncs, més necessitats d'un major augment de la seguretat. En aquest sentit, Forn també ha manifestat que continuen les investigacions per conèixer quin va ser el recorregut dels terroristes a la demarcació de Tarragona. Així, s'investiguen els emplaçaments de la Casa del Canà i la Masia de Riudecanyes, juntament amb les imatges sorgides en les darreres hores dels membres de la cèl·lula jihadista en establiments de la Costa Daurada. Tot per saber si aquests mantenien un operatiu estable a casa nostra. S'està treballant en això, volem saber precisament si són fets puntuals que estiguin en aquest determinat territori o no, i per tant és una cosa que és una de les línies d'investigació, però en aquests moments no tenim cap conclusió. Hem dit sempre que hi ha aspectes que trigaran setmanes i mesos a conèixer. Pel que fa a les darreres informacions relacionades amb els atacs, els Mossos confirmen que el segon mort trobat entre la runa de la Casa del Canà és Youssef Alà, i així es dona per finalitzat el procés legal d'identificació de la cèl·lula terrorista. Mentrestant, a Cambrils aquest divendres i coincidint amb l'inici de la Festa Major, es farà una manifestació a rebuig als atemptats a les 8 del vespre que sortirà del Passeig Marítim.